L'equip de govern del PSC aconsegueix el suport de la CUP i d'Iniciativa per Catalunya Verds per aprovar les ordenances fiscals del 2008. Doncs el que la ciutadania de Vilafranca ha de saber és que tenim un problema amb la gestió de les escombraries, que cada any la taxa s'incrementa més i això és perquè els costos s'incrementen molt més. Actualment hem de traslladar ja els residus fora de la vegueria, diguéssim, i portar-les a la comarca del Vallès. Davant d'aquesta situació, nosaltres hem condicionat el nostre vot a favor de les ordenances al fet que s'aprovés un pla de gestió, un pla de xoc de gestió dels residus, en què proposem 10 mesures tècniques concretes que s'haurien d'estudiar, sobretot mesures en què cadascú paga segons el volum de deixalles que genera. És a dir, que aquelles persones que s'esforcen en el reciclatge, que s'esforcen en separar la brossa tal com toca, doncs veuen beneficiat pagant menys taxa d'escombraries. Avui, de les coses més importants ha sigut, sens dubte, l'aprovació de les ordenances fiscals, encara que nosaltres lamentem que s'hagi aprovat un increment en concret de la taxa d'escombraries, que és el doble de l'IPC, superior al doble de l'IPC, a més amb el vot de la CUP, que pensem que una vegada més en les qüestions importants està al costat del Partit Socialista donant suport, com ha sigut el cas d'avui. Nosaltres teníem una altra proposta que era la d'augmentar l'IPC i fer un pla de xoc, com també després s'ha aprovat a través d'una moció, per tornar a fer un sistema nou que ens permeti reduir els costos de la brossa i no augmentar any rere any en xifres desorbitades. A part d'això, hi ha hagut diferents mocions, com creiem una d'important, com serà la de poder retransmetre els plens per televisió i d'aquesta manera posar més en contacte la vida política amb el ciutadà. Avui seria el ple de les ordenances fiscals, hi ha hagut altres temes, però parlem de les ordenances fiscals. El Partit Popular ha votat en contra, perquè entenem que això ja ve una mica dels 2 anys anteriors que vam votat en contra, perquè entenem, per exemple, el que és el tema de l'IBI, que es tenia de deflactar a l'actualització que es fa dels valors des que ja ara donem un plaç de 10 anys de l'última revalorització, i llavors entenem que hi ha unes apuges superiors al que és l'IPC, entenem que també tenia que haver-hi amb l'IBI de forma general per a les famílies nombroses una bonificació del 95%. Després també entenem que el que és el tema de l'impost de construccions i de taxa urbanística, que és relatiu al que és l'activitat econòmica, entenem que tindria que ser inferior, perquè si no s'està penalitzant l'accés a l'habitatge i finalment, resumint-ho molt, amb el tema de la taxa de recollida i eliminació d'escombraries, pensem que tenia d'haver sigut l'IPC. Un dels temes més importants han estat les taxes. Estem contents de l'aportació que s'ha fet des de la CUP. Creiem que les nostres aportacions beneficiaran directament als ciutadans i ciutadanes de la vila, sobretot perquè gràcies a aquestes aportacions que comentàvem abans hem aconseguit que hi hagi una partida específica de pràcticament 400.000 euros per fer la recollida selectiva porta a porta comercial per tot Vilafranca i per als polígons industrials. D'altra banda, també hem demanat que les famílies vilafranquines amb ingressos inferiors a 10.000 euros no paguin el servei de llar d'infants i que també fem referència a la llar d'infants a aquests, no recordo ben bé si eren 35-40 euros que es pagaven com a matriculació, no es paguin però que es retornin una vegada se'n faci ús de la plaça. Bé, avui, sens dubte, el tema més important penso que ha estat l'aprovació d'ordenances fiscals per part de l'equip de govern. Juntament nosaltres en aquest punt hem votat en contra. Pensem que no s'ha tingut en compte que durant aquests anys hi ha hagut uns superàvits molt elevats. Estem parlant de prop de 5.300.000 euros l'any passat i en canvi no s'han acordat incorporar a les nostres esmenes de congelar certs impostos, per exemple com el de la brossa, o impostos que afecten a la majoria de ciutadans de Vilafranca, que estàvem parlant de pràcticament 180.000 euros que pensem que no afectaven a les arques municipals. I més tenint en compte que darrerament, als diversos anys, hi ha hagut més i més superàvits que d'alguna manera s'haurien de revertir també cap a la població. Aquests excessos de recaptació estem parlant. Primer que ha estat un ple d'acords, un ple en què s'han pogut acordar moltes coses, s'han pogut
parlar i negociar moltes coses. Entre elles hi ha tot el tema de les ordenances. Avui s'ha portat a aprovació les ordenances fiscals per l'any 2008, que jo el que destacaria més és que n'hem pogut parlar molt amb tots els grups municipals i que s'han pogut arribar a molts acords. Són unes ordenances que preveuen un increment d'un 2,2%, excepte en el cas de les escombraries, que aquí pujaria un 5%. També s'han aprovat les ordenances de les aigües, i encara un tema molt important d'aquest ple és el tema de l'aprovació de l'agenda urbanística que permet crear habitatge de protecció oficial. Aquesta agenda s'ha aprovat amb unanimitat i, per tant, jo insisteixo en el fet aquest, que ha estat un ple d'acords i un ple en què s'han pogut discutir i debatre molts aspectes arribant a acords amb molts grups.